Ei, hola, bon dia. Últim episodi de la temporada i la veritat és que prou bé. O sigui, molt tranquil, tot plegat. La gent anima a l'Erwin i a tothom a reconquerir les muralles. En Levi pensa, i amb raó jo crec, que l'Erwin no hauria d'anar-hi, però l'Erwin és un tossut, no el faràs canviar d'opinió. Els soldats poden menjar carn i tot, la Sasha es torna boja, l'Eren es baralla menjant, vull dir, massa tranquil tot. Llavors s'acaba l'episodi, no? Sona l'ending, una cançó així no és alegre, però mira, de cop sembla com que hi ha interferències i surt en Levi amb la cara ben sangrada amb l'Eren i la Mikasa, que els hi diu: teniu idea del que esteu fent? Com si l'hagin cagat fortíssim. I jo ja em sap greu, però sóc team Levi. M'és igual que l'Eren sigui protagonista. L'Eren, si t'hi fixes, es veu com que s'ha pogut convertir en tità, però ara ja és una persona, però no sembla haver-hi titans per allà. No ho sé què ha passat. O sigui que ho sabrem quan mirem la següent temporada, que aquí he de comunicar una mala notícia, que és que he de fer una pausa perquè s'acosten uns dies on estaré bastant enfeinat, crec, perquè he d'entregar coses i això. Per tant, em quedaré amb la intriga durant un bon temps. Bueno, crec que sigui més de 2 setmanes, Si puc menys. Ara em tocarà a mi enfrontar-me amb titans, però titans poderosos com és la procrastinació, la paràlisi per anàlisis, el nihilisme, l'existencialisme. Bueno, ja he de ser fort. Vinga, ens veiem a la propera. Vagi bé.